de juliol a les 7 de la tarda. Quedarem allà, a l'entrada de CaixaForum, i gaudirem d'una visita guiada de l'exposició que darrerament ha estat la protagonista a CaixaForum i que la gent del Cafeïna, doncs, estarem allà per gaudir-la, disfrutar-la i, a més, amb explicacions. Voleu anar a aquesta visita? Doncs l'únic que heu de fer, com deia abans, era marcar el número de telèfon 973-24-80-08. Aquí us apunteu i dimecres ens veiem amb l'exposició d'Alfons Muja al CaixaForum. Molt bé, doncs una altra aportació. Molt bé, Marina. Què miraves, on ho llegia? Sí, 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 que sí. Ella sempre ens sorprèn, sempre té la capacitat de sorprendre'ns. No, ja dic a veure on busca, Francesc, el tenia aquí tot intrigat. Alternatives per l'estiu. Exacte. Que això sempre va molt bé, encara que ens ho hauríem de prendre no solament per l'estiu, sinó tindre-ho amb totes les estacions, no? L'únic que costa, perquè el dia a dia, el treball, la feina, els maldecaps que portem, ens costa una mica de fer una paradeta, no? Però jo considero que això són regals que pots anar fent tu, no? Regals positius, no, Francesc? I que tu has de permetre, És a dir, ara ja no tenim l'excusa de dir, ja ho faré. Ara que tenim la sort de que fa bon temps, potser massa i tot, l'altre dia estava en un acte i el rector de la universitat, és una anècdota, però diu, saludar als assistents i els diu, bueno, nos hemos permitido poner calefacción en las calles, perquè, clar, abans em diu, ostres, és la calor, no? Realment fa molta calor, però això també apeteix perquè de cara al vespre podem sortir, podem gaudir de les terrasses, dels passejos, de les estones nostres. I saps el més bonic del cas? De les tertúlies. El aprofitar, això ja s'ha perdut molt, però a veure, tu que ets de Pons i que tu també has viscut durant una temporada també de la teva vida en pobles o a barriades petitetes. Això s'agraeix, la cadireta ja s'ha perdut una mica. Hi ha barris a la ciutat i encara municipis que encara ho fan, però el sortir al carrer a la nit, el gaudir de la tertúlia, el parlar amb els veïns, les veïnes, el marcar de llocs, no tenir un tempo. I això en el fons és el que realment importa, és el que realment ens fa ser, el que dèiem abans, millors persones, perquè després seran aquests veïns, aquestes persones amb les que hem compartit la vida, les que sempre tindrem al nostre costat quan ho necessitarem, i que elles també sabran que nosaltres estem al seu costat per quan ens necessitaran. Sabeu que tenim guanyadors i guanyadores de lots de cava? Oh, voleu saber els noms? Com diguin el nostre Marilos, ja avui tanquem el programa, ja, escolta. Doncs no sou vosaltres, els subscriptors del diari Segre, guanyadors del lot de cava de Montferran, són César Estar d'Espanya, Ramon Cotonat en Bos, de Artesa de Segre, Joaquim Camps Casabella del Col·legi, Federic Gómez de Lleida i Pilar Ribes Gilarat, que no és la nostra Pilar Ribes, és una altra Pilar Ribes, que s'emporta aquest lot de cava per gaudir de l'estiu Montferran. Mira, t'imagina't, una tertúlia amb amics, copeta de cava, fresqueta, a la nit fresqueta. Una mica de meló, així a picadet. Això deu ser... Això no té preu. Això no és un luxe. Allò és la vida de l'èxtasi, I tant. A vegades ens compliquem nosaltres mateixos, I amb petites coses ens ho passem d'allò més bé. Us agrada la Transegre? Jo no veig a la mà i no es baixa la Transegre. Jo diria, jo al francès tampoc no li veig, No, jo tampoc. La Maribí... La Transmeten-ho sí. No, però no, el Ferran. El Ferran també, però el Ferran també el veiem. Però tampoc no et veiem a tu dins d'una barca. No, jo no, ja te dic jo que no. A distància. Jo, tiene que llevar motor como mínimo y capitán de barco, El sistema és el tet, Home, jo per demanar que no quedi. Si després en comptes de capità ens quedem amb un cabo, doncs mira... Tot això, no? Però bueno, és una seguretat. Sí. Jo s'ho he passat molt bé, m'ho he passat molt bé amb la Transegre, he gaudit moltíssim, però ho deixo per això. Però la Trini Camas ens explicarà com es presenta aquesta nova edició, que d'un i do, perquè hi ha gent que ja fa 3-4 mesos que treballa amb la barca, per portar l'originalitat, per tindre la seguretat dintre del riu, o sigui que d'un i do. El que fem, gràcies, donar-vos les gràcies, primer de tot, perquè un dia més veniu aquí a parlar-vos de coses molt importants. Marilos, d'aquí 15 dies, ens veiem. Recomanacions per l'estiu també, en quant a lectures i músiques, no? Sí, sí. Ja ens portarà, jo la Marilos, haurem de ficar aquí tota la tauleta, Francesc, la setmana que ve. Vinga, amb gent interessant, Molt bé, perfecte. A veure com funcionarà. El que veiem ara nosaltres és compartir els esports de la zona alta. Dijous a l'Àrida es donarà els premis i fins i tot s'anomenaran les persones guanyadores en aquesta primera edició del concurs, en el qual els estudiants s'han unit amb els comercials i el que han fet és això.
On va el Pinocho? Té un nou món per descobrir. Pinocho, la teva tenda de roba infantil per als més petits. Pinocho, et semblarà com si estessis en el teu compte.